principi d'aquest projecte vam veure un curtmetratge anomenat Vinte a la gran idea. Vinte a la gran idea és un curtmetratge de 30 minuts dirigit per Javier Fesser. Es va estrenar l'any 2004 i el 2007 va guanyar un Oscar a millor curtmetratge. Formava part de la pel·lícula En el mundo encadenado. El que ens vol fer saber aquest curtmetratge és que tots els nens del món, incloent l'edat, la raça, la classe social, el gènere, el país on viuen, han d'anar a l'escola i estudiar. Així, quan tots aquests nens i nenes tinguin l'edat adequada per anar a treballar, tindran més bones oportunitats. Aquest curtmetratge també ens fa entendre la diferència amb ells, que ells amb tan poc són molt feliços i que nosaltres amb tants recursos i oportunitats a vegades no en som tant. L'objectiu d'aquest projecte és conèixer el clima, el paisatge i la cultura d'alguns països d'Àfrica i de Catalunya i per aconseguir-ho hem fet diverses activitats. La primera va ser que vam veure el vídeo que us acabem d'explicar. Hem après a fer un comentari sobre un climograma de diferents països, explicant i comentant les temperatures i les precipitacions, el tipus de paisatge i la flora. Vam anar a la muntanya per fer un herbari, també vam fer un diari de viatge personal, que ara us explicarà la meva companya Aroa, i un taller per aprendre a tocar un instrument del Marroc anomenat darbuka i a ballar danses subsaharianes.